Mira, ja truco i ja està. Que no, dona, no, que... que ja ho arreglo jo, eh? Però no pateixis. Ja veuràs. Digue'm que és de Rigel. Rigel Auto, la millor cobertura per al teu cotxe. Truca al 902 30 30 96 i estalviaràs el doble diners i molt més que diners.